En primer lloc, el senyor David Berrocal, de l'agència Unit Elements, que ens explicarà un dels casos d'esdeveniments sostenibles i de la responsabilitat social corporativa, que ha estat més mediàtic el cas Avienda. Jo vinc a presentar-vos, el que és un cas d'una agenda de l'acció de responsabilitat corporativa. Nosaltres som Unit Elements, una agència de comunicació i disseny d'experiències. El disseny d'experiències és una mica el nostre ADN. Nosaltres venim de les activitats, érem una empresa especialitzada en les activitats de l'aire lliure, que són experiències, i vam aprendre a comunicar a través de l'experiència. Aleshores, per nosaltres, una acció de responsabilitat social corporativa és una experiència, que és on la plantegem nosaltres des de l'oferim als nostres clients. Aleshores, nosaltres, des que vam començar l'empresa, que estem 96, el que ens ha mogut sempre és que el client estigui content i orientar-nos totalment a les seves necessitats. De fet, el que érem fa uns anys ara, el creixement ha estat en funció del que ens ha demanat el client. Llavors, el que ens mou i ens agrada és ajudar-lo. En aquest cas, en les accions solidàries hi ha una doble ajuda, un doble benefici. No només al nostre client, sinó que és un col·lectiu al qual nosaltres ens tenim una connexió i rep aquesta acció. La nostra satisfacció i felicitat és doble. El client, que ens contracta un servei de comunicació o una acció de RFC, i l'usuari, la persona que rep o el col·lectiu que rep aquesta és una cosa que estem potenciant col·lectius. Nosaltres, el 2008, en una convenció d'un client, una multinacional, vam anar a Budapest, una convenció, i ens vam anar, érem dues empreses que havíem funcionar, i ens vam anar que necessitava una acció que potenciés molt l'alegria d'identitat, d'empresa, d'unió i d'equip. En aquesta ciutat vam estar buscant moltes activitats, cames, rides, volen globus, helicòpters, però al final vam trobar que l'activitat que millor podia ajudar a aconseguir aquest objectiu era una acció solidària. I vam anar a buscar un orfenat, i en aquest orfenat vam estar durant tot el matí fent tasques de millora de l'orfenat. La cosa va ser una activitat que com a empresa, respecte a l'objectiu que ens donava l'ABRIC, va superar expectatives. Vam crear un equip que estava unit per un objectiu. I un objectiu que es tenia des de l'emoció. Moltes persones a cap de la responsabilitat de la corporació. La cosa va ser un experiment que per nosaltres va ser molt gratificant i la gent que va treballar en aquest event em recorda com a primera experiència que hem dit, escolta, anem a implementar això, anem a oferir això a tots els nostres clients. Actualment, nosaltres organitzem totes convencions, congressos, viatges incentius i intentem que dintre d'aquest entorn, d'aquest espai de treball, hi hagi sempre la referència a una acció solidària. I hem aconseguit, gràcies als clients, que el 70% d'accions que fem incorporen activitats o projectes de responsabilitat de la corporació, amb la qual cosa estem supercontents i satisfets. Abans de venir, ahir vaig estar fent una mica de càlculs de quantes persones havien passat. I estem parlant que han sigut més de 4.000 persones, que vol dir participants, un total d'unes 35 empreses. Vol dir, 4.400 persones que porten un dia de feina a desenvolupar una tasca social. Aleshores, no només és aquest valor d'aquestes persones, que si passéssim en un econòmic, calculeu 4.400 persones treballant un dia, el que implica, si no, és tota la despesa econòmica, en pressupost, en compres, sobretot, que han donat les empreses, clients nostres, en bé d'un col·lectiu necessari. En valor, en aquests anys que portem, en 4 o 5 anys, hem mogut moltes persones i hem aconseguit ajudar a molts col·lectius. La qual cosa és una cosa que ens satisfà i ens anima a continuar en aquesta línia. El cas que us parlarem és el cas de Danone. Danone és un client nostre fa molts anys i el 2011 vam fer una acció a una escola de Badalona. Nosaltres el que intentem sempre és buscar col·lectius que tinguin falta de recursos i que amb aquesta falta de recursos nosaltres puguem agafar un grup de persones que estan reunits un dia, que eren 250, portar-los en aquest entorn i durant una estona molt concreta, 2 hores i mitja, 3, fer una transformació d'aquest espai, una millora de l'espai. I molt important, que sigui útil per al col·lectiu i que sigui útil per a l'empresa. I hem de buscar un equilibri. L'empresa a vegades té un pressupost i el col·lectiu necessari un altre. Es tracta de buscar unió i aconseguir que aquestes dues inquietuds i necessitats es comparteixin. La nostra forma de treballar. Aquí vam fer una acció a una escola de Badalona, vam reformar tota l'escola. Va ser la primera experiència
d'experiència, i de companyia, de tot el que era els comandaments intermisos i directius de l'Armament. La satisfacció va ser tal que ens van dir, escolta, a la commemoració de l'any que ve volem alguna cosa diferent, no? Ens vam al nostre client i ens va dir, bueno, és que ha anat molt bé, però és que ara es posem un repte més fort, un repte més elevat, perquè venim d'una acció molt potent, la gent està molt contenta i volem més. I aquest mes era dir, bueno, volem fer una acció, sobretot que estratègicament estigui alineada a la nostra estratègia terrestre, no? Seria anar a apropar-nos a l'objectiu col·lectiu de la societat, millorar l'objectiu de l'entorn del medi ambient i l'educació des de l'alimentació. Evidentment, la no és una empresa de sector, una cosa a través de tallers, formacions i inserir aquestes pràctiques més importants. Com la cosa, aquesta acció havia d'anar alineada a aquestes tres estratègies. A més, havia de ser una acció que tingués un impacte a nivell de mitjans important, que fos innovadora, que fos diferent, que no s'hagués fet mai un tipus d'acció amb aquest volum d'extrema acció d'Espanya i a més, sobretot, que fos il·lusionador i transformador. No? Nosaltres, com a agència, com a comunicació i experiència, ens mou la il·lusió, que ens agrada il·lusionar els nostres clients. I aleshores va ser un repte que em diu, bueno, també hem fet ja tot, hem fet una acció a una escola que va ser molt potent, doncs anem a buscar alguna cosa diferent. Aleshores, diem que ens hem superat, perquè considerem que ens hem superat no només per la impressió nostra, per l'estratègia intern, sinó per la tipus del client. Va ser una acció que no només a nivell intern, sinó a nivell de mitjans, a nivell de Sant Ressò, i respecte als objectius que ens havíem plantejat, vam superar les expectatives. Jo crec que la millor manera que puguem entendre quin tipus de projecte és que es faci un vídeo que representa l'acció. Explico una mica els tres principals de l'acció. ¿Os habéis enterado que vienen los de Danone un día de esto? ¿Y qué vendrán a hacer aquí? ¿A repartir yogures? Pues si solo vienen a repartir yogures, ya me contáis lo que van a hacer por el pueblo. Y acción.
és el videoresum d'un projecte de 6 mesos que va implicar moltes persones i sobretot el nostre repte era implicar el col·lectiu. No es tracta d'una connexió sense demanar-los a ells què necessiten i què volen, i encara menys en una casa d'un poble i no implicar-los en el projecte. L'èxit d'aquest projecte implicava sobretot a reunir-nos amb tots els col·lectius implicats. Hi havia un centre de persones amb necessitats especials, hi havia un centre de gent gran, hi havia una escola, hi havia espais públics, hi havia l'entorn del poble, l'Ajuntament. L'èxit d'aquest va ser que tothom es va implicar. Aleshores, una forma d'implicar també va ser, per exemple, un càsting per agafar una persona representativa del poble, que era l'àvia del poble, i fer un vídeo, que aquest vídeo servia com a vídeo motivacional, com el dia abans de l'acció, la fundació de None, havíem fet aquest vídeo explica una història. Aquesta història és la història d'un avi que en els últims anys havia trobat el seu poble, a l'escola de la Setmaneta, o l'entorn on ell li agradava passejar, s'havia deteriorat. En un sentit, implicava i motivava els participants i el dia següent entrenia que era una cosa. Aleshores, el resultat va ser impressionant. Va haver un equip de persones molt importants, jo he implicat totes les propostes, tractava també de fer una acció que tingués una repercussió local i la satisfacció dels participants i del poble va ser molt alta. Encara en parla del poble i és una cosa que encara molt contents. Aleshores, aquestes accions, respecte a altres tipus d'activitats que fan per empreses, vull dir-vos que des que les hem fet, quan tu fas una acció d'aquestes per una empresa que no està acostumada a fer-ne, que he vist que hem passat molt avançada i tenen molta experiència, però encara hi ha moltes que no ho fan. Aleshores, quan proven una connexió, diguéssim, de voluntariat, que no sigui voluntariat, perquè al final ho estan fent en un horari laboral i dintre d'un programa d'una fundació, o l'acció de forma voluntària, el que generes després d'aquesta acció no té res a veure amb qualsevol altre tipus d'activitat. Emocionalment es genera una relació entre participants empleats i l'empresa que diferent a qualsevol tipus d'activitat. Però la cosa, la gent, quan acaben aquest tipus d'accions, et diuen ja era hora que ho féssim. Que bé, que content que la meva empresa hagi decidit fer aquest tipus d'acció. I el que ens passa també és que empreses que no tenen una estratègia implementada en la responsabilitat corporativa els generem una inquietud, però estem molt contents també, els generem una inquietud que s'ha obert alguna cosa que no estava planificat, estratègicament no estava entregat a l'empresa, se'ls ha obert alguna cosa que es diu, bueno, i amb això què faig? Però els empleats, després d'una acció com aquesta, ens demanen que l'any que ve què? I com podem donar-li continuïtat a aquest tipus de projectes? I aleshores és quan nosaltres el que intentem és que l'empresa entengui que aquesta acció és una acció puntual, que és molt bona, però que el que hem d'aconseguir és que la societat corporativa s'integri en el model de negoci. I per s'integri té que seguir la direcció i creguin i s'impliquin. Si no, al final es queden projectes que no deixen de ser accions molt bones per alguns col·lectius que ens ajudem, però no estic integrades en el model de negoci i al final no acaben funcionant. Per acabar, dir-vos que nosaltres no només fem accions de pobles, de fet aquesta va ser la més gran, més important, no? Treballem molt en col·lectius de centres d'acollida, nens i nenes, I jo us diré que la satisfacció més gran per fer una acció d'aquestes és quan te'n vas al centre d'acollida i unes nenes, per exemple, jo us diré unes nenes que viuen en un entorn que no és casa seva, que intentes fer casa, una cosa que fem una vegada reformar aquell espai que sigui només semblant a la casa de qualsevol de nosaltres, i que quan tornin de la seva jornada escolar arribin a les hores, quan arribin a casa es trobin un espai més familiar, un espai més acollidor, i en el cas de les nenes més femení, I les reaccions, a vegades els clients no ens fan cas, no els dic, escolta, per acabem l'acció, no marxeu, espereu-vos que arribin els nens i les nenes. No, és que està molt fort emocionalment. Quedeu-vos perquè tota la feina que heu fet té una recompensa molt més alta quan viu l'experiència d'una nena que arriba a l'habitació, plora i vol conèixer aquelles persones que han estat un petit treballant. Per posar l'impacte emocional sobre el benefici emocional sobre l'acció que significa. I moltes vegades les nenes de forma espontània fan un agraïment o escriu una carta i aquesta carta la compartim amb els clients. Aleshores, quan diu, té tot el sentit del món que estem fent. Hi ha nenes com aquestes que ho agraeixen. I de la vessant del client, també, la satisfacció que representa l'equip directiu de decidir i apostar una acció com aquesta és alarmíssim. Genera algo que és diferent a qualsevol activitat. I a millor
ni hotel, ni havia vol en globus d'helicòpter genera o que genera aquest tipus d'accions. Que no vol dir que a cada convenció hi ha una formació solidària, no, a més perquè una mica el factor motivacional. Llavors s'ha de graduar, un dia que no s'ho facin bé fer un bon globus. L'únic que l'impacte que genera l'empresa no és res. Doncs dir-vos que jo estic content del que he sentit avui aquí perquè veig que hi ha iniciatives les multinacionals, que al final són els que tenen més pes social avui dia, iniciatives molt bones. I també dir-vos que nosaltres, 90% de vegades que presentem un projecte així, ens diuen que sí que es faran, potser no és l'any del moment, però que el volen fer una cosa, el recompte de la nostra esforç comercial per aquí és molt alt. I jo crec que el futur, a mig i curt termini, també el que hem sentit aquí, és que cada cop més aquest tipus d'accions, integrades en una empresa, són accions que tenen més sentit i més valor en moltes gràcies. Gràcies, senyor Barsal, i estem molt aquí. Senyora Balester. Hola, bon dia a tothom. Moltes gràcies per convidar a fer aquestes jornades de Sant Hivern. Estem molt contents de poder estar aquí i explicar-vos una miqueta primer de tot qui és Henkel, quina és la nostra estratègia de sostenibilitat, i després explicar-vos 4 exemples d'events sostenibles que estem fent a través dels nostres empleats, que nosaltres diríem ambaixadors, i trobeu una miqueta per exemple. Començo. Henkel, nosaltres diem que està a totes les llars del territori i per què ho diem? Perquè moltes vegades a nivell voluntari es compren els nostres productes, quan un va al supermercat, va comprar algun detergent, va comprar alguna cosa, etc. Però també a les vostres llars moltes vegades sense que ho sapigueu. Perquè nosaltres tenim el que seria la divisió d'adhesius, per exemple els mòbils que esteu utilitzant ara per netejar, o les tablets que ven per aquí porten adhesius, el que són els aïllaments tèrmics de les vostres finestres de casa segurament que porten també adhesius Henkel, i sobretot tots els cotxes que fem servir avui en dia avui avall, els avions, etc. porten també forces quilos d'adhesius, per exemple un cotxe porta 20 quilos d'adhesius, i cada vegada s'apliquen més els adhesius perquè s'està demostrant que són molt més segurs que el que serien un tema de soldadures en temes d'accidents. Vist això, nosaltres som 47.000 persones a nivell mundial i estem a 125 països. Això és una responsabilitat molt important perquè vol dir que impactem a 125 comunitats del planeta. I ho fem a través de 3 àrees de negoci, l'àrea de detergents, l'àrea de cosmètica i l'àrea d'adhesius, com us he comentat, i l'àrea d'adhesius són líders mundials a dia d'avui. I portem al mercat espanyol des de 50 anys. Ens vam implementar a Barcelona, a prop de la Sagrada Família, adquirint una companyia local en el 1961, i portem molts anys de recorregut. I tenim una visió i uns valors, i per nosaltres això és molt important. Una companyia ha de saber quina és la seva ètica empresarial, i com veieu aquí els nostres valors són 5. Simples, però a la vegada complexes. El primer d'ells són els clients. Ens devem a aquests clients, no tenim aquests clients, aquests consumidors que confien en nosaltres, no tenim companyia. Les persones que treballen a l'organització són el motor d'aquesta companyia. El resultat financer, com han dit abans companys, una empresa al final necessita aquests resultats per tenir viabilitat futura. I tenim la sostenibilitat, que és el cas que avui ens ocupa. I per nosaltres és molt important, perquè vol dir que en el dia a dia nosaltres ens comportem sota aquests valors i que creiem que és molt important, i més en aquests moments de crisi, de corrupcions, de moments ètics complicats, que les companyies cada vegada més tinguin aquests valors i es comportin d'aquesta manera en el dia a dia a la manera de gestionar les seves companyies. I per què diem això? Perquè, evidentment, el rol d'una companyia al final és tenir resultats i generar una economia i té un impacte en la societat. Nosaltres creiem que no ho podem fer de qualsevol manera, i que el com és important, el com aconseguim aquests beneficis i el com aconseguim aquests resultats econòmics. No pot ser de qualsevol manera. I per això nosaltres diem que té d'haver-hi un balanç entre el que al final hem comentat abans, que volia dir la sostenibilitat, un equilibri entre la part econòmica, la part social i la part mediambiental. I ho estem fent. Som capaços de poder incrementar ventes i beneficis durant any per any a nivell internacional i com veieu en aquella gràfica d'allà, estem
estem baixant tot el que serien els indicadors mediambientals, tot el que és el consum de l'aigua, l'energia, etc. Per tant, és possible. La sostenibilitat no vol dir que sigui cara, però sí que és important que estigui integrada dins del model de negoci. Moltes vegades a mi em pregunten, sobretot periodistes, etc. Ui, sí, però l'RSC ara en moments de crisi segurament ho haurà d'aplicar. Si està integrada dins el model de negoci, sempre tot és el mateix, no podem barrejar. És la manera que nosaltres aconseguim aquests beneficis i la manera que nosaltres ens movem en el dia a dia. No podem fer, sí que evidentment els recursos segurament s'han retallat, però els seguim utilitzant i gestionant de la mateixa manera. I fins aquí ens podíem quedar una mica parats, de dir, bueno, seguim amb el que estem fent, però a Henkel, que portem una trajectòria important d'anys amb el tema de la sostenibilitat, ens vam fer una pregunta, no? De dir, bueno, i què passarà el 2050? No sé si teniu resposta per això o no. I molts de vosaltres estareu en empreses en moments ja dintre d'uns quants anys i sereu els futurs que gestionareu les companyies i gestionareu el planeta. I que ens basem en dades del World Council de Sostenibilitat i Desenvolupament, que ens diu que en el planeta serem 9.000 milions de persones. Què vol dir això? Doncs que hi ha molts països, evidentment, emergents, molta població que està augmentant, i què és el que passa? Que els recursos són els mateixos. I cada vegada més tenim més demanda de les persones que volen també tenir totes les coses que nosaltres tenim a dia d'avui, com les aigües, etc. Tot això, els recursos, l'aigua, l'energia, totes aquestes coses són les que són. I tenim que fer un ús correcte d'ells. I nosaltres creiem que hem d'aconseguir més amb menys. I per això hem establert una nova estratègia de sostenibilitat. Aquesta estratègia de sostenibilitat és a llarg plaç, és fins al 2030, i nosaltres hi hem dit el factor 3. Què vol dir? Tenim l'ambició de ser 3 vegades més eficients. Vol dir, com veieu aquí la fórmula, que bé hem de generar 3 vegades més valor al producte que tenim en el mercat o als productes que desenvoluparem en el mercat, deixant la mateixa empremta mediambiental, o al contrari, podem tenir el mateix valor que oferim a dia d'avui amb un detergent, però hem de reduir 3 vegades la nostra empremta mediambiental. I això com ho fem? Doncs tenim establertes 6 àrees focals de sostenibilitat, que com veieu aquí hem de fer seguretat i salut, aigua, energia, materials i residus, progrés social, etc. Nosaltres ho medim i tenim uns objectius a curt plaç que constantment anem medint i anem veient en quin moment estem. Creiem que si no es mereixen les coses no saps on estàs fent bé, on estàs progressant i en què capes de mesures per poder desenvolupar. I això ho apliquem, com he dit abans, en el model de negoci. He posat aquí un exemple. Per exemple, que hem de treure al mercat un vi express duocaps. El vi express duocaps passa a utilitzar-se la Sustainability Matrix, que és que nosaltres volem generar el 30% de les nostres ventes amb productes de menys de 3 anys. Vol dir que constantment estem potenciant la innovació. Però aquesta innovació no pot ser de qualsevol manera. Aquesta innovació té que impactar com a mínim a una de les àrees focals que he comentat abans. I com veieu aquí fem una matrix, no? Aquest producte, aquest llançament, quan els nostres investigadors el desenvolupen, en quina de les àrees està impactant? Si està impactant en el tema de menys dosificació de detergents, si està impactant en menys consum d'aigua quan s'està a casa o quan el produïm, etc. I fem una matriu i constantment ens traiem al mercat el que li diem innovació sostenible. I ho fem a tota la cadena de valor. I això és molt important i les companyies com la nostra tenim un rol a fer en el tema de matèries primes, de producció, de distribució, amb partners com DHL, que és el partner nostre de logística, que ens ajuden en aquest camp. En el tema de residus, de quins packaging nosaltres utilitzem, però evidentment no, tant en la utilització com en residus, com ha comentat també la companya d'empresa del sector com és Unilever, és molt important també el rol que té la societat, perquè les companyies fem molt en aquest aspecte, però després els envasos no van al lloc corresponent. Si quan un producte de detergent que té una dosificació de les etiquetes no fem cas de la dosificació, tot això que estem fent a la cadena serveix menys. Llavors sí que demanem també, una mica en mica, la societat es vagi implicant. I per què diem això de la innovació? Per nosaltres és superimportant aquesta innovació sostenible perquè som capaços de desenvolupar i generar
beneficis i resultats de la companyia, però apostant per aquesta innovació. Per això el 3% de les ventes les dediquem a I+D i tenim més de 3.000 persones a nivell internacional dedicades a això. I tenim 3 centres d'I+D que acabem vam començar l'any passat i estem ampliant-los aquí a Catalunya. Com veieu, les fotografies són centres d'I+D d'adhesius. Molts de les tecnologies noves d'adhesius s'estan desenvolupant aquí a Catalunya, molt a prop, un és a Bellaterra, un altre és a Terrassa i un altre està a Tarragona, i sempre utilitzant també la tecnologia de la llum del sincrotró que està a Bellaterra. I dit això, que és una mica el marc de quina és l'estratègia de sostenibilitat que fa Henkel, d'aquestes 6 àrees focals que us he comentat, hi ha una que és el progrés social. Nosaltres, com a empresa que impactem a 125 països, tenim un rol important en el progrés social d'aquestes comunitats on estem. I com ho fem nosaltres? Principalment, la peça clau aquí són els nostres empleats. Nosaltres els diríem ambaixadors, perquè qui millor coneix la companyia, qui millor sap quina és aquesta cultura i aquests valors, per explicar-los externament i per comportar-se sota aquest rol. I ara us explicaré 4 exemples de coses que estem fent sota aquest paraigua. Per un costat tenim una iniciativa que li diem Shaping Futures. Nosaltres, dins de la divisió de cosmètica, tenim la part de peluqueria professional sota la marca Espasa. Tenim molts tècnics a nivell mundial que formen constantment a tots els perruquers del món. Per tant, des de la formació tècnica en perruqueria en sabem i podem donar formació. Què es va decidir? Fer un partnership amb Aldees Infantiles SOS, buscar comunitats en les que nosaltres poguéssim ajudar via aquesta formació de perruqueria per donar un futur i una feina a persones que a dia d'avui no tenen aquest futur i no tenen aquesta feina per poder ajudar a les seves famílies. Llavors, les persones que estan portant a terme aquests projectes són tant formadors nostres com també alguns clients, alguns perruquers que s'han volgut adherir a aquesta iniciativa i han viatjat amb nosaltres arreu de la península i també a nivell internacional. I el que es dota al final a les persones que estan en aquest projecte és fàcil, perquè al final amb unes tisores, amb un raspall, pots fer la teva feina. No es necessita tant material com per poder donar un futur a aquestes persones. Una altra de les iniciatives que tenim és Henkel Smile. Henkel Smile té, com veieu, hi ha 3 potes. Una de les potes és com podem ajudar nosaltres a la comunitat a través dels nostres productes. Els nostres productes no són tan bàsics com el disseny d'alimentació, però sí que tot el que és la higiene oral i la higiene de la roba, el tema de poder anar d'una manera correcta, també cada vegada està sent més important, sobretot en les societats com la nostra. Nosaltres fem donació de producte amb la Creu Roja per arribar a tots aquells col·lectius desfavorits que no tenen en aquests moments recursos per poder comprar aquests productes. Després tenim també un fons d'emergència, que és per catàstrofes naturals, per poder també, a través del voluntariat dels nostres empleats i a través de productes, podem ajudar en aquests moments importants que necessita aquest recolzament, perquè són moments molt durs. I després també la part que són els projectes socials. Nosaltres no financiem projectes socials, sinó que el que fem és que els nostres empleats els que ens suggereixen aquests projectes socials en els que ells estan involucrats d'alguna manera. O bé a nivell voluntariat o a nivell de que algun familiar seu està posat dintre d'aquestes organitzacions, i ells són els que any per any presenten aquestes propostes de projectes i financiem a nivell mundial qualsevol d'aquests projectes. És un sentiment de, com deien abans els meus companys, ajuda molt a l'obrir la pertinença de l'empleat a el que és la companyia, perquè no només estem fent una tasca d'ajudar al progrés social, sinó que ens estem ajudant en les tasques que els nostres empleats ja estan fent ells a nivell voluntari. Després en tenim una altra que seria els ambaixadors Henkel. Com us comentava, l'estratègia nostra de sostenibilitat era més a llarg termini i fa molts anys que estem treballant en aquest aspecte. Creiem que és interessant de formar a la gent internament en saber molt sobre sostenibilitat i ser capaços de poder ser ambaixadors tan interns amb els seus companys per poder d'alguna manera en el dia a dia impactar i que cada vegada fem les coses més i millor, però a més que poguessin sortir i fer d'ambaixadors externs.
I hem començat a anar a escoles, com veieu aquí, de nens entre 8 i 11 anys, en el que els expliquem la importància de la sostenibilitat. No a nivell superpedagògic, sinó amb les seves pròpies paraules que entenguin, no? Què vol dir i sobretot com ells poden contribuir. No? Coses tan senzilles, doncs, quan es renten les dents, que pagui l'aixeta, fins que no facin les banderes d'ells. Amb temes de que si entren a l'habitació, doncs, quan surtin que pagui la llum. Que ajudin a casa a tirar els envasos en els llocs correctes. O sigui, amb un llenguatge molt fàcil pels nens, però que al final se'ls va quedar el missatge i que ajuda molt en aquest camí. I el quart exemple que porto és de progrés social, però sobretot és un tema que nosaltres també, dins d'aquestes 6 àrees que us comentava, treballem molt, que és de seguretat i de salut en el treball. Tenim un objectiu que és 0 accidents. És un objectiu ambiciós. Una de les nostres plantes a Sevilla estem 16 anys sense cap accident laboral, som molt contents, però sí que és un treball de formació i de conscienciació del dia a dia. Però fet aquesta tasca, també els nostres empleats han vist que podríem fer una tasca de progrés social cap a la societat. I què és el que hem fet? S'ha preparat un taller per poder anar a les escoles, a nens sobre aquí, són més petitets, entre 5 i 7 anys, per explicar-li la importància que té el tema de riscos laborals, però ja des de petitets, els riscos que tenim i com ens hem de comportar davant d'això. Pot semblar un tema bastant seriós i bastant d'això, però us deixo un vídeo perquè veieu com ho estem fent. Aprendemos a leer y a escribir, a vestirnos, a comer, a lavarnos los dientes. Aprendemos los colores, los sabores. ¿Cuándo aprendemos a anticiparnos? La respuesta a esta pregunta puede definir el nivel de cultura preventiva de una sociedad. Por una sociedad sana y segura, por una sociedad sin accidentes. Míratelos. ¿O no? ¿Es verdad? Chicos, chicas, ¿nos queréis acompañar a un sitio? Oye, Seú, ¿y podríamos ir cantando nuestra canción de la seguridad? Claro. Qué contenta que estoy, Seú, aquí jugando con la pelota de la fábrica de juguetes. Nos costó, pero después de superar todos los peligros gracias a los niños y las niñas, aquí estamos tú y yo jugando a más de bien.
societat molt millor. Només per acabar, comentar que nosaltres com a Henkel portem un recorregut important. Com a exemple, fa més de 20 anys que fem informes de sostenibilitat i també a nivell extern tenim molts premis de la trajectòria que estem portant. Ens sentim orgullosos del que estem fent, però sabem que al final és un granet de sorra, perquè hi ha moltes coses a fer. I si aquesta tasca que fa Henkel ens podem sentir més orgullosos és si servim d'inspiració per persones com vosaltres, com el vostre dia a dia, o quan després us incorporeu al mercat laboral, podeu seguir aquesta tendència perquè els esforços de molts al final podrem tenir un món millor. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Ballester, per la visió sostenible de Henkel i el senyor Pérez, que acabarà la ponència. En definitiva, el que hem vist és moltes organitzacions compromeses, amb ganes de fer coses perquè hi ha alguna cosa que no rulla bé i llavors diuen, anem a treballar, anem a desenvolupar activitats que ajudin a pal·liar una mica els efectes nocius del que el sistema que vivim. Llavors jo us parlaré de l'economia del comú, que és un procés de transformació que va iniciar-se l'any 2010 i tot va sortir perquè el senyor Christian Felber, que és el que va moure, va fer un escrit de llibre bastant fent sobre l'economia del comú, que és com les empreses tenim quins compromisos tenim i de quina manera hem de treballar a la societat per fer un model de societat econòmica. Començarem amb unes paraulotes que tots us deuen sonar, algunes poden afectar més o menys, euro, recordeu que era una cosa molt rara, després ha sigut una cosa molt comuna i ara sembla que sigui tots els problemes del món. Parlem de crisi, parlem d'economia. L'economia sembla que si no saps d'economia avui dia no pots anar pel món. Corrupció, és molt desagradable, està perseguint durant un temps. PIB és un sistema de mesurar, el producte interior brut, la riquesa. És divertit perquè sembla que si estàs un país que va bé en PIB, ho vas bé. No té cosa més ridícula que això, però és així. Si vivim en un país que hi ha PIB i el PIB és bo, això és una cosa que ens estem donant compte que no és així. I després hi ha altres aspectes com indignació, que són jo vaig trobar també indignat en el seu moment, però ho veia des de casa, jo era dels que m'estirava per les notícies i deia, ostres, estic indignat, però poca cosa més. Però perquè no trobava una solució. Jo avui us vinc a ensenyar una solució. Els que vau estar indignats i encara no sabeu com, us ensenyaré una solució de com resoldre aquesta indignació. Què ens està passant? Bueno, doncs això que veieu, un sistema financer, un sistema polític, al final veieu que hi ha mosca, allà posa ciutadania. Això és el que ens passa. Hi ha una cosa, una llosa sobre immensa, que no sobre un altre, que són ciutadans. Dius, home, què hem fet per ciutadans? Hem fet alguna cosa malament o què? I clar, vas mirant i dius, home, a veure, què hem fet nosaltres? Nosaltres hem definit una Constitució i llegeixes coses com la nació espanyola desitjant promoure el bé als que la integren. Bé, si no parla... Què està passant, no? Tota activitat econòmica ha de servir al bé comú. I clar, això ho diu la Bavària. Si agafes la d'Itàlia, si agafes la dels Estats Units i te'n vas a l'altra banda també et diuen el mateix. Si agafes la de Bolívia et diuen el mateix. Tots diuen que l'economia ha d'anar pel bé comú. Però és que això no ho diem nosaltres, no ens ho hem inventat amb les democràcies. Això, Aristòtil, es deia que una economia que només aspira al benefici financer és antinatural. L'economia... Jo conec una noia que em va demanar que no sabia que volia estudiar. I dic, a veure, però tens algun problema? Diu, sí. És que jo vull estudiar economia ètica. I dic, home, efectivament, t'has de decidir una cosa o l'altra. Doncs, per què hem arribat a aquesta crisi? Lògic, no? Llavors anem a mirar una mica què és el que està passant. Seguim avançant. Jo poso aquestes girafes són molt llargues i creixen molt. Jo quan vaig acabar la carrera, com molts de vosaltres deveu estar ara, doncs em vaig trobar que havia de créixer. Estava en una empresa i deia, créixer, jo em dic, el màrqueting, créixer, aconseguirem créixer. No ho entenia molt bé, però jo vaig créixer, però jo era així de petit i vaig créixer com tothom, però ja un moment, bueno, vaig créixer horitzontalment, deixar de créixer totalment, horitzontalment. I les girafes, doncs una mica això, sempre és el que reflexa, creixement. Llavors no és que
parlem d'un... Llavors parla la gent i diu, bueno, és que estem en un model esgotat. Home, esgotat, a mi m'agrada més parlar d'un model que desenfocat. És un problema d'enfoc. Si us fixeu, nosaltres som com les empreses. Les empreses per sobreviure necessiten diners. Si no, una empresa no té. O té diners o això. Les persones, per sobreviure, necessiten menjar. Això és aquí. Si no mengem, ens morim. Però clar, si jo a vosaltres us preguntés, algú de vosaltres, que ara caurà algú, el que no em miri serà el que li diré, llavors jo, per exemple, jo pregunto quin és el meu objectiu vital. El meu objectiu vital està molt clar. Jo l'edat que tinc, doncs cuidar de la meva família, dels meus nanos, que tinguin endavant i donar-los un futur. I ara pregunto, a les dones és més fàcil perquè sempre porteu coses. Mira, ve a del mocador verd. Em pots dir quin és el teu objectiu vital? Molt bé, perfecte. I aquell senyor de la camisa blanca? El teu objectiu vital? Sobreviure? Bueno, si podríem preguntar-ho tots, som 50 persones avui, ara en aquest moment. Ho podria preguntar a tothom. Però ningú, el que segur és que ningú, cadascú té la seva visió, però ningú em dirà que el seu objectiu vital és viure en un rebost, en una despensa, en un supermercat, tot ple de menjar. Ningú sabia què. No dic que el menjar és el que es fa viure, però ningú sabia què. Potser me'n vaig a l'Àfrica i algú diu que el seu objectiu seria viure sota una xeta d'aigua, podria passar. Però sabem tots que al cap d'un mes, el senyor aquest ja diria que ja s'estima més la cosa. Però en canvi, si mirem les empreses, l'objectiu de l'empresa quin és? Guanyar diners, acumular menjar. Però si no és el nostre objectiu vital. I qui organitza les empreses? Com la Constitució, com el sistema polític, qui organitza? Les persones. Llavors, què està passant aquí? Si jo, el meu objectiu vital, no té res a veure amb acumular menjar que amb acumular, per què l'objectiu vital d'una empresa ha de ser generar diners? Què ens ha passat? Doncs el que ens ha passat és molt clar. Que el mitjà, que són els calés, s'ha tornat un objectiu. És bona. Cosa absurda, perquè mai, metodològicament, és un enginyer, mai, metodològicament, un mitjà és per venir un objectiu, però un mitjà mai és un objectiu. Els estudiants ens ho poden confirmar més que ningú. És absurd. Però en canvi, què ha passat? Hem situat el mitjà en el lloc de l'objectiu, els calés, i què ha passat amb l'objectiu, que eren les persones? S'ha anat a fer passat. Això és el que ens ha passat. I ens trobem en una societat que hem de recórrer a empreses, hem de recórrer a gent que té consciència de ciutadania, perquè la consciència no és de ningú, que fan accions per pal·liar un sistema que no vol. Quin problema tenen aquestes accions? Aquí tenim empreses consolidades, Henkel, DHL, Danone, són empreses que tenen els pressupostos i, com molt bé ha dit la nostra companya, estan integrats dins de la seva model de negoci. Però no tantes coses. Així, nosaltres tenen un pressupost que ara es porten a la crisi i s'han acabat un problema. Llavors diuen, bueno, què fem? Abans s'han acabat poques, però és que ara l'única podem fer és repartir pilotetes. Falta una continuïtat. Llavors, per què ens passa això? Perquè són accions a vegades aïllades. Aquestes accions aïllades tenen que ser importants. Per això nosaltres sempre parlem que el que cal és un procés de transformació. Perquè l'individu el que necessita són eines, crear eines del sistema que l'ajudin a viure millor. Al final, l'ajudin a anar a un increment de la seva capacitat, però no ho busquem. No busquem res més. No busquem viure un negoci, ni de tot. Quan tu deies sobreviure, no estaves dient menjar cada dia. Estaves dient sobreviure d'un altre concepte. No més alt. Com trobem aquest procés de transformació? No vinc a parlar-vos, no soc un comunista, no soc un menja capitalistes, soc una persona, un empresari que m'he fet el màrqueting i que aquí he vist un procés clar de muntar un model sostenible per a les empreses. I que crec que és interessant compartir. Vinc a parlar-vos d'un sistema, parlem d'un sistema capitalista que parla de que la llibertat és qüestionable. La llibertat és capitalista, ja ho hem vist. La llibertat, si estàs lligat amb una hipoteca, poca cosa pot ser. Perquè el sistema ja s'encarrega que si els teus ingressos baixin, els seus no baixin. Perquè ell busca un objectiu que és guanyar. Després tenim que no hi ha cap cohesió social en aquest sistema. Però el sistema comunista, que seria, oh, que bonic, hi ha comunista que tenim
Sí, és veritat que hi ha molta cohesió social, tanta que no l'individu. Que l'individu al final es mou, es suma. Aquí no som una massa de gent, som individus que han vingut 50 persones, amb uns cognoms que s'han volgut ser, i que tenen un interès per escoltar això. Són individus. Després ja actuarem com a massa, si cal, què ens passa? Llibertat de vot. Per tant, el que hem de buscar és un model que ens ajudi, tant de la banda capitalista comunista va fer el millor de tots, que és el que se'n diu la pura economia avui. Clar, parlem de canviar les classes de joc. Quan parlem de canviar les classes de joc, què vol dir? Vol dir que tots busquem el mateix, el bé comú. Seria absurd una societat que no busqués el bé comú. Seria suïcida, un anecdot que està passant. La societat no és si no, no seria comú. Però, clar, el bé comú podem començar parlant, si comencem pel camí capitalista, què està passant? Si anem amb l'ànim de lucre, l'ànim de lucre genera competència. La competència no va bé. La competència busca el benefici individual. Què és el que promou de veritat el bé comú? La cooperació. Hem de començar a parlar de competència i parlar de cooperació. És veritat, la competència motiva. És que la gent és competitiva. Efectivament, és un dels elements que més motiva l'ésser humà, la competència. Però hi ha un que la motiva més encara. S'han fet centenars d'estudis, això, és la cooperació. Motiva molt més. Jo tenia un objectiu semblant al teu i tots dius sumar i tirar. Sumar molt més, no molt més. Per tant, hem de treballar, hem de passar d'un jo soc a un nosaltres. Aquest és el que ens demana l'economia de l'economia. I això com ho fem? Seguim canviant regles de joc. Parlar no d'un producte interior, d'un PIB que no significa absolutament res des d'un punt de vista de bé comú, sinó des d'un punt de vista econòmic. El bé comú no anul·la l'economia, és necessari, és imprescindible, com el menjar. Jalar bé, sempre és un millor, no és el meu objectiu, no hauria de ser. Canviar de producte interior per producte del bé comú. Sabeu qui treballa per producte del bé comú? No sé si coneixeu l'estat de Bhutan. Algú el coneix? L'estat de Bhutan està a l'Himalaya, allà a Perú. En un lloc molt cabrat, a la frontera entre el Tíbet i la Xina. O sigui, allà hi ha unes bufetades tremendes. I està allà, hi ha uns 700.000 habitants, unes potser 40.000 famílies, una mica més, i cada any el seu... No són una democràcia, ara no és el que ens ocupa, millor que ho fossin, però no són una democràcia en aquest cas. Però el que m'interessa explicar-vos com mereixen el seu bé comú. És per una enquesta, no són poques, unes 600 preguntes. M'ho explicant-te preguntant-te sobre com vius. Preguntes com, vostè d'on ve? Vostè ha menjat, avui s'ha posat la panxa bé? Vostè creu que el futur dels seus fills serà millor que el que té vostè? Vostè confia en el seu fill? Que no li ficarà un garrot i li prendrà les vaques? Com veu vostè? Les vaques més serveix, també? Perquè més serveix. Això és com mereixen. Bueno, doncs és una manera interessant. Jo m'estimo més viure en un país que de tots vosaltres, que em mereixes arribar a la categoria d'aquesta manera que no el PIB. Però el PIB ja sabem que segons com es reparteixi i llavors es farem. I tot i així és molt complicat. El benefici, i aquí és on vaig, el benefici a nivell micro, parlar en lloc de benefici financer, parlar de contribució al bé comú. Com contribuir al bé comú? Com una empresa contribueix al bé comú? I no del comú. Estic parlant d'aquí d'unes coses. Fins ara ja sé que tot és molt ciutat. Arribaré al terra i veuré com hi ha eines per poder-ho fer. Això és el que m'ha convenç a mi, per això estic aquí jo, dedicar un temps a explicar-ho, que trobo que és interessant. Àmbit d'actuació, com actuem nosaltres? Com sempre, persones. Totes les persones, però aquí, en tres àmbits, persones, empreses i institucions. Això és el que treballa. I treballem en 5 àmbits, els 5 àmbits de les constitucions. Totes les constitucions sempre parlen d'això. Parlen de dignitat humana, de justícia social, de solidaritat, de transparència democràtica. Això són els valors del que és, òbviament, sostenibilitat i ocupació. Això són els valors amb els quals ens trobem. Em centro en empreses. En empreses tenim una eina, que és el balanç del bé comú. És el que ens dirà com la nostra empresa, amb quin valor aporta el bé comú a la nostra empresa. I això es fa amb un balanç que és un quadre de comandament integral que permet analitzar l'empresa en tots els seus àmbits. L'empresa, amb proveïdors, empleats, finances, clients i altres. No passa res.
No ho veurem, és potentíssim. Com ho fem? Bueno, és una eina... Sí, una cosa que no m'agradaria explicar-vos. La matriu del bé comú, que és l'eina que fem servir per fer el balanç del bé comú, que és com fer un balanç econòmic, però un balanç del bé comú. Òbviament, seguirem fent el balanç econòmic, el necessitem, només faltaria, hem de gestionar la nostra empresa, hem de saber els diners que tenim resultat. Però no serà el nostre objectiu, el nostre objectiu serà una altra cosa, que és el balanç del bé comú. I això ho fem amb la matriu. Una matriu és una eina objectiva, molt interessant. Quan nosaltres veiem totes les accions de responsabilitat social corporativa que s'estan fent, tenim un problema, que no podem posar-les tot en una balança i dir què ho fa millor i què ho fa pitjor. Perquè el que veiem són accions que estan de puta mare i molt ben fetes, però que no podem quantificar-les, no podem saber quin impacte tenen. Abans us deien el bloc anterior, no? Que deia, home, és molt difícil medir l'èxit econòmic d'un projecte, no? I qualsevol èxit, és molt complicat, perquè són moltes coses. Aquí tenim una eina objectiva, que permet medir i donar-nos un número. Com funciona? Mireu, això és una matriu del bé comú. Aquí tenim, és una matriu que unes files i unes columnes. A les files tenim el que us comentava, proveïdors, financiadors, empleats, clients i àmbit social. Tots els àmbits en els quals la meva organització pot actuar. I a la banda de les columnes tenim els 5 valors. Dignitat humana, solidaritat, sostenibilitat ecològica, justícia social i participació democràtica. Per tant, jo el que he fet és analitzar aquests 5 valors per tots els diferents àmbits de la meva empresa. Per posar un exemple, dintre de proveïdors analitzem la gestió ètica dels subministres. Els meus proveïdors són ètics, treballen bé, o són uns que estan maltractant els seus treballadors, compro productes ecològics. Nosaltres quan comencem a fer això a les empreses, automàticament, comencen a canviar-se la companyia d'electricitat, comencen a canviar-se d'òrgans, això, perquè hi ha companyies que són renovables i hi ha bancs que són efectius. I això que s'està currant, s'està treballant, s'ha de reconèixer. Financiadors, gestió ètica de les finances. Però després hi ha coses més interessants. Empleats, dignitat humana, qualitat del lloc de treball i igualtat. Si fas canibalisme empresarial, tampoc està bé. Si fas remuneració a gent que no treballa, no sé si funciona que no treballa poc. Això s'ha de controlar. Hi ha controls de salaris bàsics, salaris mínims. Mira, penseu que una persona aquí a Espanya pot cobrar entre l'euroempleat que cobra menys. El que cobra més ja 10.000 euros. I el que cobra un euro, el seu fet està cobrant 10.000 per cada euro que hi cobra. Està mal. Però això no són gaires gràcies. A Itàlia potser estem en uns 20.000. Als Estats Units estem en 70.000. En algun sector, en el sector industrial. I en el sector financer, el màxim que s'ha donat són 150.000. No està mal. Per una persona que cobra 1.000 euros i una altra que està cobrant 150.000 euros. Bé, és una manera de distribuir la riquesa econòmica. Nosaltres l'hem de sentir. Però per desgràcia la Constitució no ho diu. No està. Bueno, hi ha molts productes inhumans, armes, energia, cada persona que treballa amb armes, doncs no té tants punts. Aquí podríem arribar a algun problema, estic d'acord, perquè això és generar controvèrsia, és una eina. La qüestió que fem? Al final tenim uns criteris positius i uns criteris negatius, una part d'explotació. Sumo i resto. I el resultat d'això és la meva empresa, llàstima, estic de tots els que para l'estamint, no arribo ni a 500. Però això és, bueno, tu fas el teu balanç, ho deixes. I al final estàs en una línia de vermell, ets lleig i dolent, a ets el rei del cocó, estàs en un moment. Jo soc el brot. Vinga ja, treballant. Clar, dius, i això per què serveix? A part que contribueix al bé comú, està molt bé, per què serveix? Serveix per moltes coses. Primer per gestionar la teva empresa, és una eina fabulosa per controlar els 360 graus de la teva empresa, per integrar totes les estratègies de responsabilitat sobre el corporativa dintre del model de negoci. I després, bueno, hi ha accions per fomentar, per exemple, reduir l'IVA, els productes que tinguin, empreses que tinguin una bona comunicació dels seus productes, reduir l'IVA, reduir el tema de les reserves, fer préstecs més tous, préstecs com a mitjà, per poder generar més negoci, perquè els diners segueixen sent importantíssims. No oblidem això. Aspectes com la qualitat de les contractacions públiques, els ajuntaments contracten. Això abans eren tonteries, ara cada vegada més.
l'IVA s'aplica diferent segons els tipus de productes. Però l'esclofi també per les empreses que comercialitzen productes que contribueixen més al territori. Així ho diu la seva matriu. La seva matriu està auditada, òbviament, està s'aplica. Estem parlant d'una cosa que cadascú la fa de la seva manera. La depuració de mercats, evitar canibalisme empresarial, repartiment de dividends de persones que no treballen, coses, limitació. O, per exemple, reducció de les desigualtats, establir diferències màximes entre salaris, la distribució d'empreses a partir d'un tamany, empreses que es puguin decidir una mica. Són 500 empleats, arriba un jefe, no t'envien, el fill resulta que no sap treballar i tots ens hem de tancar perquè no s'ha pogut gestionar. Això és normal. Entro en dilemes, és interessant. És normal. Per què no fem que la selecció dels directius sigui una mica democràtica? Hi ha diferents nivells, com tot. No, tenir impuls és impossible. Però bueno, podem fer una miqueta per això. Per democratitzar una mica les decisions de la meva empresa. Al final, en resum, per què heu implantat els que tingueu empresa una economia de bé comú? Per què? Primer, per la part que us afecta de que voleu apuntar el bé comú, perquè esteu d'acord amb el sistema no obligat i que cal modificar. Però la crisi és donar un apuntatge de això. Però, raons de pes, us dic. Quan fas la matriu, que la matriu vol dir una autòpsia total de la teva empresa, o sigui, agafes i la revises de dalt a baix, aixeques les catifes, les mous, treus les finestres i revises totes les àrees de la empresa. Què passa? Que l'empresa comprarà molt millor. És molt més productiu. Perquè el que ens ha fundit i és molt millor, però això és molt millor que el mercat. A nivell local, clar, l'economia de bé comú promou les accions locals. Tots podeu fer una mica d'acció comú. Si no comprar els fulls, us podeu comprar la multinacional que et dona la Carlín, que et dona els preus més barats, o bé pots anar al quiosc. És una mica més car el quiosc, però no explicaré el que és el bé comú, explicaré que li compraràs 3 paquets de llautunt, explicaré que faci preu. I així és com es treballa per tota l'economia del bé comú. És una cosa que hem de tots. I com va per tots, ningú ha de dir, no? Altres aspectes que té l'economia del bé comú, doncs és una organització que consolida els equips de treball, com hem vist abans, totes aquestes accions de solidaritat coneixen, cohesionen a la gent. I a la gent, i això treu talent, a la gent li agrada estar treballant en llocs que es fan les coses bé. O sigui, al final, la RSC comença per una cosa d'anar a pagar problemes, i és veritat, d'anar a tenir un maquillatge, però és que ara no té res a veure, el que he vist ara no té res a veure. Estem parlant que això repercuteix en benefici de la pròpia organització i a més de la societat. Ja no és una acció de maquillatge. Aquí el que estem dient és, no, fem-ho però integrem en el sistema. I fem-ho que sigui tota l'empresa. Tot. Compres, vendes, finances, aprovisionaments, pagos, costos, tot el que bueno, explicar-vos que estem a més de 15 mesos, això està obsolet, porta 4 mesos i està obsolet. Però estem a més de 15 països, 112 camps d'energia, ens movem per camps d'energia. Nosaltres estem creant un altre camp d'energia al Maresme. Això necessita gent, o sigui, hem vingut a veure si la gent es pugui apuntar. Això sense ànim de lucre, veniu perquè voleu fer molt millor. I després treballem tots plegats en diferents coses. 3.350 particulars, empreses, 39 a Espanya. Com el Cristian treballa en parla espanyol, doncs és molt fàcil, doncs aquí s'estén molt bé. Avui està, curiosament, a Barcelona. Jo no l'he pogut veure, però avui està xerrant a la tarda a Women's Sports. El que voleu anar, el podeu conèixer. És una persona que també sortirà de l'afegit de TV3, surt també a la Fulio Otero. Si el aneu seguint, podeu saber què és. Aquest és el seu llibre, l'economia del bé comú, el podeu baixar en PDF, és gratuït. Si voleu podeu pagar, també, i donar-lo a l'associació. I aquestes són les adreces de contacte. Això no tinc les veurets ja, per exemple, les PDFs, però això és un diente de león, que és un de lleó, que és aquesta flor que bufa així. Una mica que deixen anar una mica de llavor, si s'inseria alguna cosa.